Molt bon dia a tothom de nou i una vegada més ens trobem aquí a la roda de premsa de presentació de les iniciatives del grup demòcrata a les diferents comissions d'aquesta setmana. I en primer lloc, i com ja és habitual, vull remarcar una vegada més la anormalitat de la situació que estem vivint. Una vegada més tenim presos polítics encara a les presons d'Estremera i Soto del Real. Una vegada més, el nostre company Joaquim Forn, ben conegut d'aquesta casa, continua empresonat per pensar com pensa. I una vegada més, veuen limitats els seus drets com a ciutadans pel sol fet de pensar el que pensen. En el transcurs dels darrers 8 dies hem tingut l'ocasió, 3 regidors d'aquest grup, de poder visitar en Quim Forn, la Sònia Requesens, la Maite Fandos i jo mateix. En els darrers 8 dies l'hem pogut visitar i us transmetem també la seva serenitat, la seva fortalesa i també la seva determinació. Dit això, i com a segon element d'anormalitat en el que ens trobem, i vinculat lògicament a una de les iniciatives que presentem, és que avui mateix, aquest matí, el president del Parlament havia programat o havia convocat el ple de la investidura, ple que va haver de ser ajornat precisament per una decisió del Tribunal Suprem que impedeix, que impedia el senyor Jordi Sánchez i Picanyol ser present a la sessió d'investidura que previsiblement l'hauria investit com a president del govern de Catalunya. És per això que, i començo per aquí, que en la Comissió de Presidència, Drets de Ciutadania, Participació, Seguretat i Prevenció d'aquesta setmana, la nostra intenció és presentar, bé, de fet està presentada, però la nostra intenció és que s'aprovi una declaració institucional de preservació, de defensa dels drets civils, dels drets polítics i dels drets del ciutadà Jordi Sánchez i Picanyol a ser investit com a president del govern de Catalunya. Ens vam presentar en unes eleccions el 21 de desembre, unes eleccions que sempre havíem dit que nosaltres no consideràvem legítimes. Ens vam presentar en unes eleccions amb la normativa, amb les condicions i en el tempo que va decidir el govern espanyol. I aquestes eleccions les vam guanyar. Les vam guanyar amb un candidat a la presidència de la Generalitat que es deia Carles Puigdemont i les vam guanyar amb un número 2 d'aquesta candidatura que es deia Jordi Sánchez. Si algú creia que aquestes persones no podien presentar-se, no podien desenvolupar en plenitud els seus drets polítics, el que havia d'haver fet és simplement impugnar la candidatura. No es va fer i, per tant, ara ens trobem amb una merma, amb una limitació absolutament sense sentit dels seus drets civils i polítics. És per això, com dic, que hem presentat una declaració institucional en què constatem que no concorre cap mena de supòsit ni d'inegibilitat ni d'incompatibilitat i que la candidatura del Junts per Catalunya no va ser pas impugnada. Constatem també que el senyor Sánchez, lògicament, com també ho vam constatar o constatàvem amb el president Puigdemont, té tot el dret a ser presentat per la investidura a la presidència del govern de Catalunya. Constatem també que el president del govern de Catalunya el decideix el Parlament de Catalunya. Ni el Tribunal Constitucional, ni el Tribunal Suprem, ni el govern espanyol els pertoca escollir el president de Catalunya. I que, lògicament, qualsevol impediment a l'exercici dels drets i llibertats fonamentals de participació política del senyor Jordi Sánchez ho considerem una vulneració d'aquests drets segons no només la legislació catalana, sinó també les resolucions dels organismes internacionals. Aquesta és, doncs, com dic, una declaració institucional que presentem a la Comissió de Presidència d'aquesta setmana. Continuant amb la Comissió de Presidència, presentem una proposició sobre una qüestió que n'hem parlat abastament i que és coneguda a tots vostès, que és la qüestió relativa a la venda ambulant, però ho fem no des d'un punt de vista estrictament de comerç, no des d'un punt de vista estrictament de l'assistència social que es pot donar a les persones que la practiquen, sinó des d'un punt de vista de seguretat.
concretament de la seguretat al metro, que es produeix que molts dels espais, dels passadissos, fins i tot de les andanes, que estan dimensionats, diguem-ne, pel trànsit normal i fins i tot estan dimensionats per situacions d'evacuació, sovint es troben ocupades per gent que està fent venda ambulant. És per això que nosaltres demanem que es faci un informe sobre la detecció i balanç dels riscos de la presència i saturació de venedors ambulants irregulars a les instal·lacions del metro, concretament també a les andanes. I que, lògicament, això hauria de formar part, aquest informe de detecció i balanç de riscos del pla de xoc de lluita contra la venda ambulant que es va aprovar, bueno, que es va aprovar, que es va, diguem-ne, després de la negociació pressupostària, es va dir que es faria. Per tant, intentar preservar el ciutadà dels riscos que suposaria una ocupació de l'andana i dels passadissos per part de les vendes ambulants. Una altra iniciativa dins de la comissió de presidència que presentem fa referència a que volem conèixer els criteris pels quals l'Ajuntament es persona o no com a acusació particular en els casos on membres de la Guàrdia Urbana són agredits. El 18 de febrer, dos membres de la Guàrdia Urbana van ser agredits al Port Olímpic quan intentaven evitar un robatori. No ens consta a hores d'ara que l'Ajuntament encara s'hagi presentat com a acusació particular i, per tant, volem saber quins criteris fa servir l'Ajuntament per presentar-se o no presentar-se. I després, i per últim, abans del seguiment, com a iniciativa a la Comissió de Presidència, portem la petició de l'atorgament de la medalla a títol pòstum, la medalla d'or al mèrit científic pel senyor Jorge Wagensberg, per la seva contribució a la divulgació científica i cultural a la ciutat de Barcelona. És prou conegut que el senyor Wagensberg va ser, diguem-ne, no només l'iniciador, sinó el que va conceptuar una determinada nova forma de museografia, que va ser l'impuls, que va tenir l'impuls del Museu de la Ciència, pioner en el seu moment, concretament doncs, d'espais on hi havia interacció entre el visitant del museu i les peces o les obres o els continguts que s'hi exposaven. Tots recordem el toca-toca, estic segur que forma part d'alguns de la nostra infància, i lògicament també era l'impulsor d'un nou projecte museístic per la ciutat, que és el Museu que és l'Hermitage Barcelona, i per tant creiem que concorren amb el senyor Wagensberg, que d'altra banda ha sigut escriptor, professor, físic i un gran referent cultural barceloní, doncs que concorren els mèrits suficients perquè la ciutat li otorgui la medalla d'or de la ciutat al mèrit científic. Per últim, a la comissió de presidència i com a seguiment de prec, no em cansaré de repetir-ho, els precs, quan fem un seguiment de prec és perquè prèviament hi ha hagut un incompliment per part del govern municipal. L'octubre del 2015 se'ns va acceptar un prec on, com a conseqüència d'un viatge a Alemanya que havia fet l'alcaldessa, demanàvem doncs, que se'ns informés de quin eren els continguts, les despeses, etc. d'aquest viatge, i ho fèiem extensiu a tots els viatges de tots els regidors o alcaldessa que es fessin en un futur. Val a dir que aquesta és una pràctica que no, el govern no ha complert, és a dir, ens consta, perquè ho coneixem, per les agendes públiques, per les declaracions que ells mateixos fan, que regidors, tinents d'alcalde i alcaldessa doncs, viatgen, lògicament, i amb això diguem-ne, nosaltres no hi tenim res a dir, perquè entenem que forma part de la projecció internacional de la ciutat de Barcelona, però sí que es van comprometre a la comissió de presidència posterior a cada un dels viatges a presentar un informe, cosa que no han fet, i per tant els hi reclamem que compleixin el prec que en el seu moment van acceptar. Això és pel que fa a la comissió de presidència. Pel que fa a la comissió de drets socials, cultura i esports, en primer lloc portem una iniciativa que va orientada a garantir, a fer tot el possible per garantir els drets de participació política, en forma de proposició, de les persones amb discapacitat intel·lectual. El dret de sufragi només pot ser privat per una sentència ferma. I això moltes vegades no existeix i per tant no hi ha una connexió moltes vegades amb les sentències judicials, la inscripció en el registre civil, amb la transposició en el cens, etc. No? Per tant, nosaltres el que demanem amb aquesta proposició és que l'Ajuntament de Barcelona insti a la Generalitat de Catalunya a que en els manuals d'instruccions dels membres de les meses electorals hi consti la informació relativa al vot de les persones amb discapacitat intel·lectual,
que l'Ajuntament de Barcelona en les seves pròpies campanyes promogui la informació relativa al dret al sufragi actiu per part d'aquestes persones, que l'Ajuntament de Barcelona vetlli perquè el cens electoral i les comunicacions provenents del registre civil, pel que fa, per exemple, a la modificació o a la cancel·lació d'una variació en l'estatus o en la capacitat d'obrar de les persones, doncs quedi recollit, i que lògicament també es demani al Ministeri de Justícia i a l'Oficina del Cens Electoral la mateixa línia, que això es faci de forma ràpida i eficaç per tal, com dic, de garantir el dret dels ciutadans amb discapacitat intel·lectual a participar per ell, amb pròpia capacitat, amb un llenguatge entenedor, en les diferents comteses electorals. També en la mateixa comissió portem un prec per demanant que el govern municipal promogui una campanya d'informació sobre els trastorns en la conducta alimentària des dels centres educatius a infants entre 0 i 12 anys. Lògicament hi ha edats amb més risc d'aquests trastorns alimentaris, però creiem que val la pena que des de l'Ajuntament de Barcelona es tingui una posició proactiva i constant i permanent en la prevenció i en l'explicació, i lògicament també en la detecció i tractament d'aquest tipus de comportaments. Pel que fa a la Comissió de Drets Socials, també presentem una pregunta, en aquest cas que fa referència al pla jove i al pla d'ocupació juvenil, que és conèixer quins indicadors s'estan fent servir per fer el seguiment del pla. Sabem i se'ns diu que s'està fent un seguiment sobre el pla jove i el pla d'ocupació juvenil, però en canvi no som coneixedors i no sabem quins són els indicadors, tant quantitatius com qualitatius, que s'estan fent servir pel seguiment i l'avaluació contínua d'aquests dos plans. I també, per acabar amb aquesta comissió, portem un seguiment de proposició, insisteixo una vegada més, fruit de l'incompliment municipal, que és que ara fa un any, al març del 2017, vàrem presentar una proposició que va ser aprovada on instàvem el govern municipal a elaborar un pla estratègic de millora i manteniment dels equipaments esportius municipals i de suport als clubs esportius de la ciutat. I dèiem un seguit de qüestions que havia d'incloure aquest pla. Ha passat un any, març del 17 a març del 18, intuïm que el més calent és a l'Aigüera, i el que demanem és que ens facin un compliment o un seguiment de què és el que han fet amb aquesta qüestió que vam aprovar en el seu moment. Si passem a la Comissió d'Economia i Hisenda, la primera proposició que portem fa referència a que demanem pels eixos comercials i per les associacions de comerciants les mateixes facilitats per organitzar mostres de comerç, fires i esdeveniments al carrer que els que tindrà una iniciativa municipal, que nosaltres seguim amb atenció, que és la pionera. És a dir, entenem que els eixos comercials i les associacions de comerciants han de tenir les mateixes facilitats per organitzar mostres de comerç al carrer, fires, esdeveniments, etc. Portem també un prec de demanar informació sobre quin ha estat la recaptació en zona verda i zona blava a Barcelona durant els anys 2010, entre els anys 2010 i 2017. Això és un prec, diguem-ne, d'informació, que en funció de les dades que ens otorguin doncs traurem les nostres pròpies conclusions o no. També portem un prec demanant que es recuperi un projecte que havíem tingut nosaltres en el seu moment, que és que les oficines de municipals d'informació al consumidor, les UMIC, la UMIC, coneguda com UMIC, es tingui antenes a través de les oficines d'atenció als ciutadans. Entenem que cal apropar a compradors, a venedors, a consumidors, a prestadors de serveis aquesta feina que està fent la UMIC, i per tant creiem que un dels llocs idonis per fer-ho és a través de les oficines d'atenció ciutadana. I portem un prec sobre de 19 d'octubre del 2017, per tant estem gairebé als 6 mesos, en què es demanava que es quantifiqués i es garantís la partida pressupostària dient per poder desenvolupar les proves pilots dels APEUs que s'estaven realitzant a Sant Andreu i al Born. Sabeu que els APEUs són les àrees de promoció urbanística i comercial, i per tant ens sembla que després de 6 mesos d'aprovar aquest prec val la pena també que l'Ajuntament, que el govern municipal ens doni raons de què és el que han fet. Pel que fa a la Comissió d'Ecologia, Urbanisme i Mobilitat, la CEUM, la primera, fem una proposició en què demanem que l'Ajuntament demani
la pròrroga de la concessió de la qual és titular del... s'anomena concessió C-1004 sobre el front marítim del Poblenou. Per entendre'ns, aquesta és una part de la zona del domini marítim o terrestre que l'Ajuntament de Barcelona és concessionari, que l'Ajuntament de Barcelona ha fet subconcessions a diversos negocis, establiments comercials, des de la Mafre, l'Hotel Arts, el Xeringuitos, el Trapai, etc. És a dir, hi ha un seguit d'establiments comercials que són subconcessionaris de l'Ajuntament. El 27 de juny del 2019, teòricament, s'acaba la concessió que té l'Ajuntament i l'Ajuntament pot instar, en aquest cas el Ministeri, a la pròrroga d'aquesta concessió. Mentre no s'acabi de fer el conveni que s'ha de fer de la nova delimitació de la zona marítima o terrestre per la qual l'Ajuntament passés a gestionar directament tot aquest espai, demanem que l'Ajuntament demani la pròrroga per tal, en certa manera, estem a un any de la finalització d'aquest termini, estem per tal de garantir quin ha de ser el desenvolupament futur per donar seguretat jurídica als diferents operadors, etc etc. Entre altres coses, perquè si no hi ha una perspectiva de renovació de la concessió i, per tant, de la subconcessió, és possible que inversions per posar a punt de manteniment, etc etc, de tots aquests locals puguin estar frenades. Per tant, el que demanem és que s'exercici aquesta pròrroga i que, paral·lelament, l'Ajuntament dialogui amb tots els subconcessionaris per tal de millorar l'oferta dels operadors. En un moment en què es produeix aquest tipus de renovació és quan el concessionari té la força, en aquesta manera, davant dels subconcessionaris per intentar millorar l'oferta dels diferents operadors. Per tant, aquesta és una qüestió que, tot i que no passa fins al juny del 2019, creiem que val la pena plantejar-se ara. El següent iniciativa d'aquesta comissió és un prec que demanem que s'accelerin les tasques de redacció del projecte de reforma de Via Laietana. Aquest és un tema que amb el Guadiana, no?, que de tant en tant va sortint. El govern municipal no ha tirat endavant res, exactament, més enllà dels anuncis, i per tant que demanem que s'accelerin les tasques de redacció del projecte de reforma integral de la Via Laietana i que la previsió pressupostària que hi és de 2 milions d'euros prevista per arranjaments puntuals i provisionals de voreres i paviments, doncs es facin lògicament en funció d'aquest projecte de rehabilitació integral. No? No entendríem que ens gastéssim 2 milions d'euros i al cap de poc els haguéssim de, diguem-ne, no fossin compatibles amb el projecte de reforma integral. Per tant, demanem, 1, que s'acceleri la redacció del projecte de reforma integral i, lògicament, que s'inverteixin aquests 2 milions en millores d'arranjaments i voreres de forma coherent amb el projecte de reforma integral de la Via Laietana. També portem un altre prec referit a l'àmbit de transformació del Morrot. Sabeu que el Morrot, diguem-ne, més enllà del projecte que nosaltres teníem plantejat en l'anterior mandat, doncs també està en discussió l'ampliació de la ronda del litoral, per on passa, per on deixa de passar, etc etc. El Ministeri de Foment fa poc va anunciar que pensava tirar-ho endavant i, per tant, el prec que nosaltres demanem és que el govern municipal lideri i impulsi un acord entre el màxim de grups municipals possibles, perquè entenem que aquesta és una decisió i una inversió que ultrapassa un sol mandat i que, per tant, val la pena que aquest tipus de qüestions a nivell de ciutat es facin amb el màxim acord possible, per tal que, com a Ajuntament de Barcelona, però no només com a govern, sinó el màxim, insisteixo, suport possible, es presenti una proposta al Ministeri de Fomento per tal que s'adeqüi a les necessitats i voluntats de la ciutat en aquest àmbit. No entendríem que una decisió tan important per la ciutat o es prengués només des del Ministeri de Fomento o es prengués només des d'un govern feble de la ciutat de Barcelona. Per tant, instem el govern de la ciutat a buscar un acord de màxims, amb els màxims grups municipals, insisteixo, per tal de presentar una proposta davant del Ministeri de Fomento. Amb quin objectiu? 1, que no es perdin els diners que el Ministeri de Fomento diu que vol invertir. I 2, lògicament, que aquest acord es faci en el marc de l'actual grup de treball d'infraestructures existent a l'Ajuntament. Tampoc entendríem que existint un grup de treball d'infraestructures, una taula d'infraestructures existent a l'Ajuntament, una infraestructura d'aquestes característiques i tan important com aquesta no passés per aquesta taula. I per últim, amb aquesta comissió, i acabo ja el reguitzell d'iniciatives que presentem aquesta setmana, hi ha una comissió de seguiment
d'una proposició aprovada al setembre del 16. El setembre del 16, que deia que el govern municipal en el termini de 3 mesos, setembre del 16, març del 18, en el termini de 3 mesos presenti els estudis oportuns orientats a valorar el possible manteniment de les edificacions del turó de la Font de la Guatlla afectades pel planejament urbanístic vigent. Aquestes, doncs, són les iniciatives que presentem aquesta setmana i a partir d'aquí estem a la vostra disposició per qualsevol aclariment. Sí, jo tinc una pregunta i és que el PP porta per demanar que es compleixi la sentència que obliga a l'Ajuntament a mostrar la imatge a la sala de plens del rei Felip VI. Quina és la valoració del PP? Bueno, jo no l'he vist encara, és a dir, si m'ho dius tu, segur que és així, jo no he pogut llegir, per tant, més difícil pronunciar-me sobre una cosa que no he pogut llegir. En tot cas, en el saló de plens hi havia estat, la imatge de l'anterior rei es va treure i no ha provocat cap mena de conflicte que es tragués. No? Vaja, jo crec que aquest tipus de coses van més orientades a buscar el conflicte que a solucionar problemes. No, nosaltres lògicament la vam presentar el divendres, ara començarem les converses amb els grups. Fixeu-vos que és una declaració institucional que no diu que el senyor Jordi Sánchez ha de ser el president de la Generalitat, que lògicament això hi hauria grups que no estiguessin d'acord, sinó per garantir els drets de participació política d'un ciutadà que s'ha presentat a les eleccions, que la seva llista no va ser impugnada, que la seva candidatura no va ser impugnada, que no està inhabilitat ni per sentència ferma ni té inhabilitació preventiva. Per tant, diguem-ne, nosaltres defensem, i lògicament estem oberts a les aportacions dels altres grups, defensem que el que estem aquí proposant és que els drets de participació política d'un ciutadà no es poden veure vulnerats de forma capriciosa per ningú. A nosaltres, com a grup municipal, no ens ha arribat més enllà de saber que el dia 23 hi va, com tu has dit, alguna cosa al tramvia. No sabem la forma en què es plantejarà, no sabem si serà un grup de debat, no serà si serà un informe, una mesura de govern, una proposició, una moció, un punt de l'ordre del dia. Això no ens consta. Tenim la Junta de Portaveus, com ho sabeu, el dimarts, no aquesta setmana, sinó l'altra, i per tant, avui per avui a nosaltres no ens ha arribat res. I del tema dels enterraments? Dels, perdó? Enterraments? De la funerària pública, vols dir? No, tampoc, És a dir, no tenim més cap altra notícia de la... avui, És a dir, però sabeu que aquest tipus de coses, diguem-ne, es descapdellen ràpid, Avui, en aquesta hora, no tenim cap notícia de si ho pensen portar, si no ho pensen portar, si hi ha acord polític o no hi ha acord polític, més enllà, lògicament, de les declaracions que tots nosaltres vam llegir fa uns dies d'un altre grup municipal, no?, que deia que se li estava acabant la paciència, no?, sembla que venien a dir. Doncs bé, més enllà d'això, tampoc tenim més constància. No, nosaltres, en el seu moment, quan es va enretirar de l'ordre del dia, el que dèiem, i ho seguim dient, és que l'objectiu últim de tota aquesta qüestió no és crear una funerària pública, sinó que els enterraments siguin més econòmics. No? Si això passa per crear una funerària pública, nosaltres no hi estem pas en contra. El que no té sentit és, em sembla que recordàvem en una roda de premsa anterior, el que no té sentit és fer una funerària pública amb 4 sales de vetlla sobre un total de gairebé 100, que em sembla que eren 98 o 96 les que hi ha. No? Per tant, per què? Perquè tens una capacitat d'incidència en el mercat molt reduïda. Per tant, el nostre objectiu és, quin és? Que els ciutadans de Barcelona puguin gaudir d'unes condicions millors, més econòmiques, pels enterraments. A partir d'aquí, això com es pot fer? Es pot fer de moltes maneres. La funerària pública n'és una, però moltes vegades ens sembla que hi ha més una temptació de grans anuncis que no pas d'efectivitat sobre el terreny. No? Fa poc vam veure allò que en deien els enterraments low cost, no? Que es fixava un preu de 1.800 i escaig euros, però després deies, no, però és que hi hem d'afegir el cementiri, que ja són gairebé 700 més. No? Bé, tot això, més enllà dels anuncis, és a dir, quan tu tens una posició
política sobre una qüestió, l'has de poder mantenir, políticament i tècnicament, no? I tenim la sensació que amb aquest, tema no s'estan acabant de fer bé les coses, sincerament. Amb l'acció de govern, home, de moment fem acció d'oposició. Bé, sí, primer, saludar el procés de primàries, no? Crec que això és bo, que els dos candidats que s'han presentat doncs, tenen una llarga trajectòria, en aquest cas política, i de solvència contrastada per entendre'ns. En segon lloc, com ja es va fer públic fa divendres mateix, em sembla lamentar que la situació en què es troba en Joaquim Forn li hagi impedit prendre una decisió d'aquestes característiques, prou important, no només per la seva biografia personal, per la seva trajectòria vital, que és evident, sinó per la ciutat i pel partit. Em sembla que no ens podem resignar tampoc a la normalitat d'aquesta qüestió. En tercer lloc, tant de la carta que va fer pública en Joaquim Forn divendres com de les declaracions dels dos candidats, em sembla que s'endevina una voluntat de sumar el màxim de persones possibles amb la candidatura i, per tant, diguem-ne, una vocació, diguem-ne, de presentar una oferta àmplia capaç de vèncer a les properes eleccions municipals al maig del 19. Crec, em sembla que són 10 i 11 de maig, el termini final, diguem-ne, de les votacions de les primàries, per tant, una vegada hi hagi un nou candidat, lògicament el grup municipal estarà el que el nou candidat o candidata decideixi, però sí que jo vull afirmar que des del punt de vista del grup municipal, amb tot el procés de primària serem estrictament neutrals, més enllà, lògicament, de les decisions que cada un dels regidors prengui de suport a un o altre candidat, que no només em semblaria lògic i normal, sinó necessari. Però en tot cas, sí que ara parlo com el barret de portaveu del grup, intentarem, procurarem, defensarem i lluitarem perquè la posició del grup municipal d'aquí al mes de maig, fins que s'acabi el procés de primària, sigui el més neutre possible en relació amb els dos candidats. No m'emboliquis, Marc, és a dir, jo encara no. No, és a dir, si veiem, insisteixo, no sé quina expressió feia servir el Quim Forn a la seva carta, a les declaracions d'ahir o abans d'ahir, de tots dos candidats, el dia que es va donar per oberta la cursa, per entendre'ns, no? Tots coincidíem amb això, em sembla que sempre hi ha, quan un es presenta amb una candidatura, sempre té la voluntat d'arribar al màxim gent possible, no? I em sembla que aquesta és una reflexió, diguem-ne, que ara, pels temps polítics que estem vivint, pot tenir un major relleu o una major transcendència, però en tot cas sempre és una voluntat de qualsevol candidatura, no? Perquè tu et dirigeixes al màxim possible d'electors. Alguna cosa més? No? Doncs moltes gràcies. Sí.